Estaria molt bé, estaria mal, no estaria mal. No estaria gens mal ara, estaria molt bé. Diria jo feliç, no?, que evidentment vosaltres que sou acostumbrats al món del trinquet, però que és molt bonic veure jugar a llargues, com està el carrer d'animat, és molt bonic per a la pilota. És que jo penso que l'ambient del carrer i el trinquet és diferent. Així la gent competeix pel poble i anima el poble, és molt paregut al futbol, no? Que així la gent sent el color del poble i anima l'equip del poble. Entonces, jo penso que així l'emoció quan juga la gent és més gran. Ja, pense que n'hi ha tira la terreta, bueno, tira el poble, no? Com igual que en el futbol, molt paregut. Tu intentes sempre que n'hi ha partida, el que sigui, acostar-te, perquè a tu t'agrada tota la pilota i a on estiga la pilota va tino. És que no, a més, a mi la pilota al carrer m'agrada molt. Jo penso que és la tradició pura i ahir, per exemple, també vas estar en quart mirant el jugant al carrer, que n'hi ha molta polèmica si canges o carrer, però jo penso que una final de galotxa com la d'ahir en un trinquet totalment natural va ser molt bonica, no? N'hi ha que saber jugar per poder jugar en un carrer com ixe. A mi la pilota al carrer m'agrada i també el trinquet, o sigui que seguiré gaudint de la pilota, no venia problema. Moltes gràcies, Tino. Gràcies als dos. Quina banca ha fet ara l'amic? Punxant i Forteta. I ahí baix. I ahí baix, col·locació, sí, precisió. Sí, res de preocupar-se, té la llarga. Ara canvia, una sí i una no. I se'ls complicarà, Marc, clar que sí. 18 anys té, 18 anys, i escoltant les lliçons del mestre, entrenador seu, que és José Martínez, sí. I molt bé, ha donat un canvi. Pues mira, el Xol l'han fet els blaus ara mateixa, sí, sí. I estan 20 per 30. Sembla que hi ha hagut un punt d'inflexió, sí, en la partida a partir d'aquest canvi. 20 per 30, eh? Altra bona ferida. Pilota, la teva, que cau allà darrere. Ben jugada, vore Marc. Ai, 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 fora del recinte. Fora del recinte. José. S'ha acabat el 15 de manera espectacular, fora de la canxa. I Marc anava a buscar-la, si hi havia un rebot per allí, però ja una is fora, no hi ha fora, ja no se pot jugar, no? Ja no se pot jugar. Si pot tant la gent, ja se pot jugar. Com està el carrer, eh? Cada volta més girant, ja no caben més. O sigui, bueno, cabres sí que n'hi caben, poden situar-se on vulguin, però... La gent fa lo impossible per cabre i poder disfrutar d'esta final, eh? Bueno, pues estan 30 per 10 i ara estan 20 per 30, eh? I la pelota en la mà del blau. Ratlla. S'ha quedat para ratlla. 15 per res, blaus encara i una ratlla. El canvi del banquer, així en els blaus, està donant resultat. Sí, sí. Estan remuntant la partida. Ahí està la parella. Està Paco, això no ves? Feta llarga, Andreu. Un animal, Andreu. A la gent. Una barbaritat. Quin res, Andreu. Això és el que li fa falta a Murla per a Revi Escolar. Sí, sí, 15 d'estos. I a la gent per a disfrutar. Hem parlat de Tomàs abans i està ahí raonant en Tomàs i Paco, això no ves? Els dos estan ahí raonant. L'experiència de Paco i la joventut de Tomàs, clar. Tot el que Paco pot ensenyar-li a Tomàs, que és molt, eh? A veure, ahir, una altra pilota de llarguíssima, també. Altre 15. 15, la dona 15. 30 per 15. 30 per 15 per a Murla. Murla pareix que reacciona. Sí, és que ha sigut dos tretes... Per el mig del carrer, ventatge per al que té que jugar de volea. 30-15 i una ratlla tenen així. Pareix que ara va llançar a este costat esquerre. Sí, a veure el que fa ara. Ara per el mig. Ben demanar, ben deixar i ara Ramon no perdona. Ramon està en tots els llocs. Nacho ve ratlla. Ratlla. Per dos ratlles, bueno... A priori, bones per a Murla, favorables per a Murla. Sí, pel que va a bancar, que és Murla. Ara és que corre un poquet l'aire, però poquet. Sí, poc, Vicent, poc. Així el que el Llorenç este és el que pot anar assenyant una miqueta. I a veure, posat en aquesta terrassa d'ací en front, una lona gran, ara ja ho tindríem som, però, sol, però... Encara hi ha que esperar una miqueta. A veure, ara Sebastià, com s'explica, té l'oportunitat de fer... de guanyar les dues ratlles, que les té molt a prop de la banca, no són fàcils de guanyar per banda de l'equip d'agost i apuntaria un xoc més al seu compte en particular. Si feres tots dos 15s.
Ahí va Sebastià. Ara a veure, Xavi. Puntejant. Quin se dona Andreu. Li pega sí. a la camisa. Molt honrat, un joc de cavallers. Andreu ah, la dona sí, sí. de seguida. Qui passeig jugar la dona bona o mala. Pues ratlla guanyada per agost. Encara li queda una altra per guanyar. A veure què és el que passa. Llarga. Molt llarga. Ramon no la guanya. Ramon a recules, no ha pogut restar bé i ara val sí, per 30. Val per 30 el Traurer i ara té l'oportunitat de fer el 15 o apuntar-se ratlles als altres. Els ratlles s'han acabat, els dos ratlles s'han acabat. A veure si Murla reviscola un poc i dona un poquet de guerra, que agost sí, sí, estava molt fort. Sí, sí, se li està posant les barbes, eh? A nosaltres és igual, que guanya el millor, això està clar. Ai, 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 topeta, pa' que sí, pa' que allà. Es queda en un balcó, no cau. 15. Falta. 15. I ja estem a dos de nou. A dos i cap ratlla. A dos i sense ratlles. Estem a dos i no diran ratlles per al mig. Agafa carreta Sebastià. L'equip d'agost preparat per a restar. Pilota per al mig. Bo. I 15. Blau. 15, blau. Vali 30. De Vali 30 roig, hem sí. passat a Vali 30 blau. I els blaus molt segurs dins la canxa. Sí, senyor. I torna Sebastià. Ramon. No, no, perdona, no. Marc ha fet el que ha pogut. I la ha fet ratlla... una ratlla. S'ha enfadat, eh? Ratlla per guanyar-la, eh? Ratlla per guanyar-la, per guanyar el joc. Ja, ja comencen a sentir darrere de l'esquena, a el agost, bufit. El bufit. Si fan este 15 joc i 5 per 6, ja estan sí, sí, ahí. Sí. La partida és igual. Hauríem fet tots els jocs des que ha entrat el canvi, Sergi. Sí, efectivament. Des que s'ha fet el canvi és quan han fet tots els jocs l'equip d'agost. I torna a bancar. L'han agrat a punt de la ratlla, eh? Se li havia escapat. Sí. Però guanya la ratlla. Clar, clar. 5% guanya la ratlla. Guanya, perquè no ha guanyat no no guanya la ratlla Marc. 30-25. 30-25, 25-30. Ha. Això té emoció, eh, Vicenç? Sí, sí, sí. Se me sap que Murla s'anava a anar així anava per les bones. I ser 30-10. Però sí. A partir d'ahir he fet el canvi. Ningú vol donar la partida. I així no s'entrega ningú. Ratlla. Ratlla. A res i una. I continua arribant gent, el carrer de gom a gom. En el carrer no cap més gent. Espectacular. En aquella banda se poden ficar pocs. Allí no, no deixen perquè... I això que està dintre la porta i en pau. Normalment quasi totes les pilotes van allí. Ha volgut puntejar i bé, a la fi es queda una bona ratlla per a Murla. Una ratlleta per a Murla. Anem a fer-li dos preguntetes a Àlex Seguí, el regidor de Deports de l'Ajuntament de Xaló, que avui és la seva anfitriona d'aquestes finals de Llargues i de Palma. Hola, què tal? Bona vesprada, Àlex. Bona vesprada. Un dia important, no? Per a Xaló, on se juga molt a Llargues, tindre així les finals per a vosaltres és important. O sigui, realment és molt important i veure el carrer a tope, el carrer ple de gent, molta gent de tota la comarca, de tota Alacant, i és una satisfacció per a un poble com a Xaló. Lo que se trataría, ¿no? A ver si en el futur pues, pot estar en la final també Xaló. Sí, si l'any passat... Tot això va néixer l'any passat a Sella, que vam estar a la final de Xaló. Xaló va estar a la final, vam estar allí i a partir d'ahir vam començar a negociar, jugar les finals de Xaló, perquè va agradar molt l'ambient de Xaló, vam estar negociant, i Vicent Molines, que està des de la federació, i amb ell han treballat molt de valent per a poder portar les finals de Xaló. Sí. I si tant guany Xaló no s'ha pogut seguir les finals, però esperem que les properes edicions Xaló estigui en la final i farem tot el que puguem per a que continuï estant ahí la pilota Xaló i el nom de Xaló continuï lligat a les Llargues. Enhorabona pel treball. Gràcies.
Sebas, t'ha fet 15 directe. De 30. De banca, de 30. Pues si ara farà un altre, que és el que volguera, canvia totalment. És que s'ha anat transferida molt fàcil, eh? Ahí... Ha volgut puntejar, sí, però... Sí, punteges, però l'entregues, eh? Però Sergi és molt gran, molt ràpid i va molt bé de volea. S'agarra totes, cobreix el carrer i no en passa ni una. A 500. Tenim el xoc, a 500. Opta per llançar la llarga de nou. La toca, no la toca. Raya. Iguals a 500 i una raya. El xoc està a 500 i una raya. Perquè els espectadors ho sàpiguen. Si ara, després ho contem a veure. La ferida anterior, la fa directa, de fa 15 directe, fa 15 directe el feridor, ¿vale? Sí. Sebastià, va allà al rincó d'una porta i se fa 15. I en esta altra, topeta en un balcó, bota en el carrer i la pot jugar el jugador. No és 15 directe, ja no. Si no estan Joan Serralles, no. Si estan Joan Serralles, sí. Si estiguen Joan Serralles, on se pare la pilota ja marca el 15. Va. Quan no hi ha, estan jugant a ser ratlles, vas a marcar ratlles. Com se para, marcaries. Al final que tot el món ho tinc entès, perquè a vegades diuen, per què en una directa sí que és 15 i l'altra directa no és 15? Que no hi havia ratlles, o sigui que n'hi havia ratlles. Però la ratlla està ahí al mig. Treta llarga. Marc, bona restada de Marc. Bo. Bon contrarresto. No. Ha jugat molt bé, Òscar, sí, sí. Òscar ahí darrere. 30 per 15 al traure, 30 per 15 blau. Com ha canviat la dinàmica de la partida? Ha canviat tot, Xavi. Com ha canviat la dinàmica de la partida, en el canvi? Com dia abans, que com dia al principi, incertidumbre total en el guanyador d'esta partida. I ahir ho veiem, com estan de disputats tots els jocs i com van en el marcador. A dos, però no s'ha salvat la ratlla. O ja estem a dos. Ara no n'hi ha ratlles, ja. Ara si fora directe a la treta, és 15. A dos i cap ratlla. Si fora directe a la treta, és 15, perquè no n'hi ha ratlles que se juguen per el mig. Anem a veure. Treta molt llarga. Andreu. Bona ferida. Bon, ja, també. A veure, marca i rere, com s'explica. Bé, s'explica. Molt bones pilotades per dalt, sí. I al final ratlla. Ratlleta en l'1, la ratlla número 1, ahí a uns metres de la divisòria. I a dos el xoc, eh? I 30 per 25 roig. És que no estic mirant a veure. De tapar faroles. Sí, sí, ahí estem els faroles protegides per a no... Se trenquen, per suport. Molt, Andreu. Mira, Andreu. Molt de jugar, Òscar, també, i molt, sí. Andreu. I van a donar la ratlla, eh? Sí. Ara, aquesta va salvar-la. No puc compromès ara per a agost, per a salvar la ratlla esta, eh, Vicent? Sí, la tenen molt avall. Ferirà més lluny, quasi, el feridor que on està la ratlla. Sí, sí. La 2, primer té que salvar la 1, que està allà al mig del carrer. La 2 és la que tenim així. Partida molt disputada, un gran ambient, i va fent-se dureta i el sol que no ens deixa, Paco? No se'n va del tot, no? Queda poquet. Queda poquet, sí, que sinvergüenza és. No sé, gaixes el cap així, però ja no en tinc. Bona treta. Ahí el surdo. Topeta, topeta. Dona salvada, No guanya la ratlla, Guillem. Val per 30 i ara poden fer el 15 del xoc, perquè la salvar la tenen així, La segona ratlla la tenen davant de nosaltres, que estem a la vora d'on banquen. Ara la treta de Sebastià marcarà el devenir del 15, perquè possiblement la punteja així a l'esquerra, on hi ha gent, però no donarà opcions de jugar i fer el 15 de manera directa. Però ahí es prepara Sergi. Ja el veieu que va agarrar en carrer. Sí, va aproximant-se. Ara, per el cas del que banca, van aquestes dues coses que dius tu.
la puntetxe, la xua llarga perquè la ratlla està sent al meu a vora, què faig? Pues sí, puntetxa una miqueta. I bé. Ha puntellat a l'esquerre. Puntetxa a l'esquerre. Va fer el 15. D'ell. Importantíssim. Fins ara les havia activades totes a la dreta del punter. I ara a l'esquerra. I ara a l'esquerra i no ha pogut tornar-la. Pues 7 per 5, no? 7 per 5, 7 per 5. 35 per 25. Per 25. La respira un poquet. Anem a 10. És a Tomàs. L'home 15. L'home 15. Ei, Marc. Marc per terra. Bona ratlla després, també per agost, esta, eh? Bona ratlla. Bona ratlla per agost. Perquè ara, està així baix del balcó, esteu bé vosaltres, Vicent. Ara el cansanci ja comença a passar un poquet de factura. Sí, també, el calor, el cansanci, tot s'ajunta. Anem a veure ahir Sebastià, com s'explica, busca ahir la gent. Altra pilota que juga a la dreta del punter i l'encerta. La para i un poquet i prou. Ja té prou en això. Està molt ràpid este punter. Sí, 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 sí. Ràpid i ahir darrere quan banca també ho fa bé. Hi ha que veure quan treu, com se la molla i li pega a l'aire dos o tres metres més avant. Una jugada de tècnica, no? Poder-te llançar-te-la i encertar-la sí. A l'aire. I li guanyes un paio de metres, no? Sí, sí. Es transforma que és, arrere. Que són tres metres més arrere, clar. Sí, sí. Bona jugada de Marc. Oh, Marc. Ara una altra. Aquesta sí. Ah. Estos són tots de Murla, eh? Així d'una banda de Murla. Sí, sí, sí. Que estan aplaudint a rabiar. I estan mirant la gent d'agost. Quan Marc l'ha feta des d'allà darrere. I tenien una ratlla complicada, perquè la tenien sí, quasi així sí, sí. A la banca. I la tenien així a la banca, des de veres. Pues 15, Murla. Punteja. I ratlla. Torna a guanyar la ratlla. A 15. A 15, perquè la ratlla no la guanya Murla. A 15. Pues no la tenien difícil per guanyar-la, li venien a palmeta, eh? Però ja s'hi se veu molt bé. Sí, no? Et vols de la barrera, sí. Estoretgen bé. Molt, Andreu, quina volea. La ratlla es queda així davant, una altra volta, eh? I Òscar torna a fer ratlla per al seu. Ha evitat el 15 directe. Sí. I la ratlla, mira que complicada és per agost, eh? La ratlla la té agost allà a la vora, Xavi. I 35 per 25, i el sol baixant ja. Mira, en aquest balcó ja no en tindríem, en del costat. Ratlla. Bé, altres bé, ratlla. Aquesta està un poc més fàcil de guanyar per l'equip d'agost, però la que té d'ací no, eh? La que té d'ací baix. A 15 i les dues ratlles. Sí. I vas al treu de l'equip de Murla. Una pregunteta a Paco Cabanes. Paco, que bonico és veure pilota en el carrer, eh? Diu, bona esperada. La meva vida és bonica per la pilota, home. No hi ha volta de fulla. I que veure's tan bé, la gent de tants pobles de la Rodalia, estàs així, sí. Un ambient preciós. Jo m'ha criat en ells, en la pilota, no? I és un dia que dona gust. Moltes gràcies, Paco. A veure a tots. I ara volates a Tomàs, Javi, Domènech. Sí, ara quan canvia... El suéter groguet és Tomàs. Sí, sí, sí. Del que hem parlat abans nosaltres. Mira, que poden guanyar-la, eh? No. Ben salvada, eh? Han estat a punt de guanyar-la, eh? Guillem. Sí. Que gran que és Paco, eh? Sí. Diu, hem creat en la pilota, ho dic a tota la gent que està així, que tota la gent m'ha estat en ell tota la vida, i però... tota la meva vida xita t'entorn de la pilota. És de veres, Cristina. Però gran dins i fora. Sí. Sí, sí. Paco és Paco, no? És don Francisco. A veure com està el seu fill, José, que està punyat, m'han dit de... Em tinc que parlar d'ell fa dues o tres setmanes, que ja estava tocant pilota bé, i un dia li fa un poquet més mal, un altre dia menys, però bé, va jugar. Ha perdut la ratlla. No han pogut guanyar la ratlla. Ha tingut per guanyar sí. I se li ha escapat. A dos.
Haver deixat un avantatge a l'equip de Murla, molt clara. Pues sí. Val per 15, haver posat. 0-2 i sense ratlles. O va directe o va fer ratlles. Una altra volta. L'equip de Murla no canvia de banquer, eh? No, Sebastià... Sebastià és l'amo de la banca. Peta llarga. Ramon ahí. Ahí i 15. Ratlla, ratlla. Dos i una. No, perdó, ratlla. Dos i ratlla. I ara no hi havia ratlles, o anava directe a fer ratlles. I també ratlla per guanyar a, quan vinga cap ací a agost, eh? A dos i una ratlla. I ara veurem. Dreta llarga també, va arrimant-se. Ai, bota la canal allà dalt. Aquesta vindrà al fondo. Que bona, l'Iris, absurdo. Guanya, topeta per ahí. Se queda amb la gent. I ratlla, la segona. La segona ratlla. Bueno, les dues són difícils de guanyar, eh? Per banda de Murla. La dos ahí en la mateixa divisòria i la una sí baix de nosaltres. Esta de la divisòria encara, però aquesta baix de nosaltres és difícil de guanyar per banda de Murla, eh? Tenen que ser dos banques. Deixes que van per mig del carrer i que s'agarre el xiquet allà darrere, o Héctor, i vagin les dues llarguetes. Una bona notícia, el sol va anant-se'n, eh? Sí, jo me'n fiqui aixina i ja no en tinc. Uf. Mira, Javi Domènech, ja no tinc sol. Ai, la tenia bona per guanyar la ratlla. Pues vale, 30 al Traurer. I esta ratlla... El desplaçament d'una en costa del carrer a l'altre li ha dificultat el colpeig. Que s'ha d'anar caminant, i a més n'hi ha molta gent, es pot a vegades a ficar damunt, caure damunt de la gent. Oh, pega en la canal, torna enrere. Pues... Era per a fer joc el 6 per 7. Ja estem a 2. Ja estem a 2. Tornem a començar. I de ratlles... Està maleint tot el pobre Sergi. No en queden, de moment. Amb emprendre les ratlles... Sergi estava maleint tot perquè s'ha enganyat. Sí, és que de veres. Copeta, els carrers tenen impediments. Bona treta. Quartons. I molt de coneixement, Andreu. Sí. L'ha jugat per terra i ha fet una ratlla a la meitat de la canxa. Al mig del carrer. Justament al mig del carrer. Ara veurem. Bé, continua arribant gent, eh? Sí, Vicent. Coneixement també del feridor ara, eh? 15 directe. Coneixement del feridor ara, eh? 15 directe. Una treta sense molta potència, però ha arribat al fons. Sí, sí. Vali 30 per agost. Però venen a bancar els roxos, és a dir, l'equip de Murla. No té mala ratlla, Sebastià, per guanyar. La ratlla 1. Sí, Vali 30 està ahí, és la del carrer. La del mig del carrer. Sí, sí. La 2. Ara pensarà en puntejar o què? No sé, quedaria per el cap. Però on la tira, on la juga, què faig, què mira, què busca, no? Ese Sergi és tan gran i tan llarg que arriba a totes. La punteja està Sergi, té raó. Ben jugar, eh? Ben jugar, ben jugar. Ben jugareta. A dos. Molt intel·ligent. Pilota en la mà de nou. Treta de mestre, no? Sí, senyor. Va, Sebastià, diuen sí que és. Va, Sebastià, que el fem. Treta llarga. Va fer 40.000 coses allí. Molt, Guillem, ara. Molt, Guillem. I allà va el Xutxe. Demanen 15 o ratlla. No, se'n va ratlla, va ratlla. David du la ratlla. Guillem dia que 15, sí. José dia que ratlla. A veure què diu el Xuxa, que és David. Sebastià. Ha
com estan parlant els dos. Estan allí discutint una miqueta José i Sebastià, els dos. I Marc que s'enfada, diu, m'assento, deixa'm que m'assento una miqueta. A veure què diu David, que és el que mana, el carrer. La discussió continua. 15, 15, de que baixa 15, no? 15 per Murla. 15 roig. Jo crec que sí, perquè no, no, no ha deixat la marca. 15 roig, sí, 15 roig. 15 roig. 15 roig. Vali 30. Vali 30. Sí, se la dirà per la discussió. Que si ja havia votat abans, que si vota després, de la gent, doncs pues vali 30 roixos, que té opció ara de fer el 15, i el xoc ja nascen 40 per 25. Però hi ha que fer-lo, no, Vicent? Sí, hi ha que fer-la. Cosa dir-ho que dreta llarga. Dreta llarga, Ramon. I 15 de Ramon. I una ratlla. El 15 no és pequeña ratlla, però volia dir jo que la jugada és bona, perquè la ratlleta està molt a prop de la banca. Ara ferirà i traurà la banca el que jugava de reserva, Sergi, no? Sí, sí. I a veure què és el que decidís ara el banquer. Què fa? Està donant explicacions encara David de la jugada d'anterior al jugador d'agost. Pressió per a Sergi. Treu Andreu. És que si trossa de carrer... De carrer, si fa uns embolics ahir... Joc de Murla. El xoc és de Murla. Joc de Murla. I 40 per 25. Sí, José diu que sí, que la pilota s'ha quedat com... Està d'acord. Pues el xoc es puja a favor de Murla. Té 8. 8 per 20. 8 per 7. No, 8 per 5. 8 per 25. Sí, entonces 8 per 5. 40 per 25. 40 per 25. Ne queden dos xocs a Murla per guanyar la partida. Vale, és que Murla hagi trencat la ratxa imparable d'agost. Sí, esto s'ha quedat en 25. Bien recuperat. Andreu, Nani Malà i Òscar, una altra volta. No. I s'ha enganxat. Sí, queda, enganxat. 15 de... Bona jugada d'Andreu. De Murla. Crec que ha pegat en un balcó. Sí, t'ho peta sent el balcó sense barrere. Sí, sí. 15 de Murla, que ha espavilat una miqueta, Vicent? Sí. Ha espavilat una miqueta. Estan tornant a entrar en partida. Es queda la raya, o va 15 directa, anem a veure. Raya, raya. Ha parat allà la gent i raya. La du David la raya. Raya, estem igual que estaven, però amb una raya. 15 net i raya. A treure i a jugar, que rode la pilota. Sí. Ai, ai, ai. Li ha dit la pilota. Sí. I les dos. Les dos ratlles. Per a guanyar-les. Tindrà que remar, tindrà que apretar. Tindrà que apretar molt el banquer, per a guanyar les dos ratlles aquestes. Estan els dos allà darrere, molt junt. Un poc lluny queden, sí. Ara veurem el banquer, que és el que fa. Què farà ara, Vicent? Punteja, no li interessa. Jo trobo que tirarà llarga. Arrere és el que li interessa. Quan més arrere, millor. Perquè té les dues ratlles... Ha buscat, si passa... Si passa anava bé, anava a buscar la gent de la part esquerra. A veure si separava la pilota allí, no tenia opció de jugar. I fer el 15 directe. A 500. A 500. Ara té una altra igual. Sí.
pues tindrà que fer el mateix, no? Intentar fer el mateix, però almenys. Se li ha anat a l'esquerra. No cau de ser balcó, no cau. 15. Entonces el 15 és roig. 30 i 15. 30 i 15. Timurla, de dos ratlles molt complicades. Ha salvat una. Ha salvat una. Agost ha tingut mala sort ahir. Sí, ahir l'han calat al balcó, en un balcó que no cau, en les pilotes. Tornarà a intentar ara ja tretes. 30 i 15 i no hi ha cap ratlla. I Sebastià... agarra carrereta. Llarga i al fons. Molt de jugar. Bé. Ha tingut sort Andreu, sí. Ha fet un rebot i encara ha fet una bona ratlla. El punter Sergi s'ha salvat de milagre perquè semblava que li hauria pogut pegar la pilota. Sí. Ha rebotat així en un balcó, ja té de mitja revolta ahir. Un rebotet. Sí. I ara veurem ara. La partida s'ha posat interessant, a dos xogues Murla. Ara anem a veure Sebastià. Bona treta. Sí, eh? 15. Ahí se queda. De nou, Sebastià, si et fixes, està buscant un altre jugador que no siga Ramon per a poder avançar en el marcador. Pues de moment, vali 15. Vali 15 i una ratlla que a priori és bona. I la ratlla tenen bona. La tenen allà darrere, la tenen bona. Per a treure-la en principi. I se n'anirien 45. Llarga, eh? Data llarga, sembla que s'ha encalat. L'ha tirat un home del balcó. 15. Per tant, és 15 roig. I joc de Murla. I 45, Xavi. 45 per 25, 9 per 5, ara evidentment sí que ja està molt proper per a Murla la victòria. La pelota que t'enganxa en un balcó i després cau, però que un senyor la tira, claro. Sí, li entra dins de casa. Està dins de casa, estan sentat allà a la vora del balcó i diu, ara la tiraré jo. Pues la tires en seguida, que no es donen compte, se passa que ha caigut. I a jugar. A les teulades. I se cau, eh? Ahí està. Andreu. Andreu té bona patear-la fora del recinte. A fora. Molt, Òscar. I ara? I Sebastià fa molt de jugar. Oh! Molt bé, Joan. Ramon encara la pessiga, eh? Pensava... Que ha tirat així la gent. És l'altre que... joc, el marcador no ha canviat. Que està mal. Ara canvia. A veure el marcador, si canviem. Ara sí. Ara sí. Ara sí, eh? I la ratlla sí davant, eh? Després Murla tindrà complicacions. Llarga. Altra volta per les teulades. Ara veuràs bot i braç, altra volta Andreu. Sí. Se li va per davant. Ai, el bot. No l'ha vist. Ha eixit com una bala. Sí. És que per aquest xoc és fonamental que n'hi estiguin teulades encara i no terrasses. Sí. Sí, per a que doni joc. Clar, perquè sempre, ahir en teulades quasi sempre cau. En terrasses és molt fàcil pilotes, que es quede. Els pilotes voten a muntó. Està molt pretet, es voten molt. I si no que agarren el renc de dos teules i se queda allà esclafar, i ja no sí que solen votar. Sí. I quan t'hi fa molt de xoc, perquè no se'n mai per a mala. I si te voten i venen un efecte, te penses que el vot te va, i se'n va una vora, t'has de tirar a l'esquerra perquè no pots jugar a la dreta, busques la surda, oi. És que està molt àgil i molt ràpid. Sí, has que estar molt pendent de la pilota.
L'ambient del carrer va increixendo, que se sol dir. La porta de l'església no canvia ningú més. Jo com a xaloner se me ponen els pèls de punta de veure tanta gent i este ambient de pilota, perquè és espectacular. Estos de casa, Xavi, quan tiren, eh? Va a casa. Jo xic. Estos más xaloners de saló. Cada un té que defendre lo seu. Bé, jo ho dic perquè les autoritats que han confiat en este bé... Ai, quin erro. Els deuen recompensats en tot això. Erro de Sergi, ara que la tinc bona, però ha volgut trencar-la. Ha volgut trencar la pilota. Quince per les altres. Per cert, Vicenç, aquí teniu una misteleta. M'han dit que molt bona, no? Sí, misteleta de categoria. Ara. Està la mistela, la normal, i després la de panses, que és molt més dolceta, molt... Sí, això se pot adquirir. Algo farem. Okay. Tinc molt bona relació amb Bodega de Xaló. Ah, doncs en diré. I a més ha sigut... Està obert, això? Patrocinador. Tu no et preocupes, jo tinc les claus a casa. Ja saps, Xavi, tenim... Recordeu-se de mi, correcte. Sí, recordeu-se tot que les claus té Vicent, eh? Tornem a fer un atraco allí, a mano armada. De moment tenim... 30 neta. A 2-15. I a 2-15 de guanyar la partida i la final. La banda de Murla. Però si guanya la banda de Murla, el gallumbés de Freddy no té ninguna culpa, eh? Xavi? Correcte. Dreta llarga. Està ferint molt llarg. Baix del balcó, la trau el zurdo. Se li queda... Ui, que sí. Bona pilota. I ratlla, bona per guanyar-la. Ramon encara està al 100%, eh? Sí. Això allà a l'esquerra tot és... Quin poderío físic té Sebastià, eh? Perquè tindre 50 anys i aguantar el tute... Home, només falta això, però cada volta que va i ve agarra una carrereta que cansa, eh? De colpejar i després quan se fica davant a fer la ratlla... Ui, ara... Vamos a hacer la pelota al carrer. Pues 15 y 30. Le demanen calma, companchas a Sebastià. Calma. Juga tranquil, calma. Trenta i quinze i una ratlla el que tenim ara mateix en el xoc. I a veure, Sebastià. Bona treta, a priori. Altra ratlla, les dues. Altra ratlla, les dues en possibilitat de guanyar-les. Les dues en possibilitat de guanyar-les, l'equip de Murla. I ara sí que va tindre pressió, Sergi, eh? I ara, Sergi, sí, ho t'ho diu, Xavi. La pressió per a d'ell tota, no? Baixa concentrat, no pot fallar, no vol mirar a ningú. No vol mirar a ningú, baixa concentrat. Dos quinces que té ahí que salvar. Almenys dos ratlles que salvar per a fer a dos o anar sent val per davant en una de les vegades. A dos primer i val i 30 després. Molt, Andreu. 15. No cau. A dos. No la busques que no cau. A dos i una que queda. Tenim que fer el renc, ahí està la pilota. Tenim que fer el renc una miqueta més aixina, no? Perquè caguen les pilotes. És el carrer que s'ha xuat pilota. A tots els pobles passa alguna cosa d'això. Sempre algun balconet que no sé si fan aposta o volent o... Aposta, després les pilotes es queden ahí i per a ells. I no te les tornen. Mira Ramon, acaba de guanyar la ratlla. I de 30 i 15 passen a val i 30. El que deia jo, poden salvar les dues ratlles i ficar-se val per davant. Així ningú vol... No s'entrega ningú. José li diu a Sergi, cap coneixement, a veure què fem. Pues llarga. Ai, Marc, li votava. Ratlla. Ratlla, però favorable a agost, eh? Sí, molt favorable. Ratlla favorable a agost. Pareixia que el xoc anava a acabar-se, la partida anava a acabar-se, i se trenta neta. I així estem. I això, Vicent, no acaba. Veurem ara com s'explica Sebastià a l'hora de bancar. Doncs ara segurament arriesgarà i tirarà al fons. El més llarga possible.
i que passi el que Déu vulgui, no? Efectivament, el més llarga possible, perquè la ratlla la té... Igual buscarà la part de la gent. De la fi, clar. Ja hi estava calfant el muscle, eh? I com, per una cosa és buscar, i altra cosa és trobar el que busques. Sí, de moment busca, se'n va al mig. Sí. I Ramon, molt encertat, creuar i a terra. Salva la ratlla. I joc. Salva el 15. Salva el joc. I estem 30 per 45, no? 30 per 45. I el marcador encara no canvia. Ah, sí. És xoc, però no canvia el marcador. Entro s'entera massa de marcador, està raonant. No, Sebastià tampoc ho tenia clar, sí. Li estava dient. Tampoc ho tenia clar, 30 per 45 està el xoc. I me'n pren un altre. El nostre sempre el tenim en funcionament i quan toca. Mira, sí, quina treta. L'ha fet abans. Quina treta. L'ha fet abans, a veure a fer la ratlla ell. Però... El nostre va bé perquè com hi ha 80 de murla dins de la mòbil, doncs ens enteren de totes les ratlles. Sí que és de veres. I a més, amics que són. Sí, sí. Bueno, 15 per a murla, de moment. Anem a veure. Una altra teta llarga. Oi, topeta, que cau, ixa, no sé si cau, perquè ha caigut allà molt molleta en la teulà. Falta. Es queda, no cau, 15. A 500. A 500. 15 i a 500. I si de les teulades no s'arreplegueu tampoc? Alguna que altra, però no moltes. Perquè després ja... Pel club de pilota del poble vindran bé, que valen una pasta, eh? Sí, que valen una pasta. A veure les pilotes que està mirant. Ah, sí, ahí en el balcó hi ha unes quantes. Ahí després ja... en l'escalera sí, les recuperarem. Sí, una, dos, tres... Bona ratlla. Ratlla, la 1. Bona per salvar-la, després murla. Bona per intentar salvar la murla, a veure ara Sebastià. A veure Sebastià. Si haguera ferit... Tenia claret, eh? En aquella pelota que no ha ferit. I l'ha ferit als 15 de després. Sí, sí. Haurà canviat el... Sí, haurà canviat el signe. Sí. Que perd Andreu, sí. A 15ets. Pues entonces estem igual, no? Sí, li pega damunt i a 15ets. A 15ets. El gos i una que... ratlla encara, eh? Sí, el gos que no vol deixar, no vol entregar-se. No, no, no s'entreguen, no. I Murla, que no acaba de tancar-ho. No, és 15 per 30, per agost. A 15 per 30. Així no se ve el marcador bé. El nostre, no he mirat el nostre, estava mirant la partida. I les dos. Les dos ratlles. 30 i 15 per agost. Bueno, dos ratlles salvadores. Dos ratlles salvadores en teoria. Després en la pràctica veurem. Ja veurem en la pràctica què passa. En teoria les dos ratlles estan per salvar. O se poden salvar. Ara veurem si se salven o no se salven, això és una altra qüestió. Veurem, també com s'explica si Sergi, per el mig del carrer. La primera la salvada? Sembla que no, que Murla ha perdut la ratlla. No. I agost pues, posa val per vali, 15. Vali 15. Sí, vali 15. Vali 15, ai, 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 Murla, que era... Arribar ahí és fàcil, però després tancar les partides sempre és un poquet més complicat. Com animen ahir, és d'agost. Esta és 30 i val, no? Perquè no... 30 i val. 30 i val. No ha passat la ratlla. 30 i val. Aquest loco per fer a dos i este loco per acabar el xoc. Així és. Llarga...
i Raya. Normalment Raya. Bar per 30 era Raya per a salvar. Que no està massa lluny, però a vegades a intentar fer a dos, burla. Vicent. Sí, fa una trateta com l'anterior. Com aquella, sí. La primera d'este joc. Sí. Tindrà que traure molt, molt llarg. Aquesta és la idea que imagino tindrà. Com més llarg, millor. Sí. Ahí es disposa Sebastià i a veure. Un moment que passa una senyora i un senyor que sent de sa casa, clar, que es viuen en este carrer, i es tenen que ixir i aquí sí. Sí, sí. Vale, va de bo. A veure. Falta. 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 I joc. Joc per a agost. Passen a 35 per 45. Quin és? 9 per 7 i... N'hi ha partida. I encara n'hi ha partida. Animen a Sebastià els seus companys, però ja que... Anem a veure. Molt llarguet, però allà baix el balconet. Ara sí que és una bona ratlla per a Murla. Sí. I Ramon, que no estava content en la... En la seva acció, clar. Li entra de volea, mig manronat, un mig manró, mig de volea. Perquè estava baix del balcó i no va fer altra cosa. I ha peat a la gavieta i no ha corregut avant. No va fer altra cosa. Està allà baix del balcó i la farola. A veure, era ahí. Una altra. Aquesta per el mig, aquesta jugarà millor. Estava clar que la jugarà millor. Mira Marc, reculant. Sí. Molt de cau, jugar. Cau, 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 cau. Estan buscant-la tots. Mira Sergi. I se queda ahí una caïra. No, però la ratlla ve així. La primera ratlla la tenen fàcil de guanyar, però la segon no, eh? Bueno, res i les dos i... Així, tot igualat. La primera ratlla no la tenen fàcil de guanyar, la tenen fàcil de guanyar, que està allà darrere, però la segona tenim així baix nosaltres. Molt a prop de la banca. Tot és guanyar una falta de feridor i mira, la guanyes. Sí. Bueno, ara... Anem a la primera, fondo, no? Ara buscarà llarg. Sí, clar. Llarg, llarg. I Andreu... Sí, listo, guanya la ratlla i en Pau. Mira, a terra i ahir a la gent. Sí, sí. I guanya la ratlla, s'anota la primera. Ratlla. 15 per res i la que queda. 15 per res, i ara la que queda la tenen així. Esta sí que és difícil de guanyar. És complicat. Esta és... Pues que vinga una volea, que deixen jugar a xiquet, a Marc, que l'encerte bé i que vaig a passar a l'església. No hi ha més, no? Ahir va Sergi. Puntejant. Sí. Bona treta també. Sabien que serà difícil de guanyar. A 500. A 500 ja em van prendre de nou. A on anem? I on tirem? On tirem? On tirem? Sense falta, li diu José Martínez a Sergi. Coneixement, diu coneixement. Llarga. A la teulà. Ui, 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 mare meva, aquesta pilota. I 15. Mira si ha fet coses, eh? La pilota ja més ha fet coses. Ha tingut sort de quedar-se plantat al mig del carrer per a Murla. Ha trencat, ha anat a la teulà i ha sigut impossible de jugar. Pues 15 per agost. 30 i 15. 15 i 30. 30 i 15 millor dit perquè tenen 30 blaus. Ja. Ja havia optat en la cera. Una ratlla en territori de ningú. Territori de ningú, sí, al mig del camp. Què diríem? Al mig del terreny de xoc. Al mig mateix del terreny de xoc. I a veure ara... I bona ratlla.
Ara la, bona, la ratlla és bona per a Rojos. Però va semblant a la d'abans, però... Estan els dos ahí més o més propet, eh? Ara veurem. Sempre perdó, sí, Xavi, sí. Anem a fer-li una pregunta a Tomàs. Ah, sí? Tomàs, que s'està complicant la partida pels del teu poble, eh? Estava ja guanyada i... Sí, sí, estan remuntant des d'agost. Però bueno, a veurem, hasta que no pleguen a 50 o els dos no el guanya. Evidentment, com a jugador i perquè eres aficionat, però sent de Murla, avui n'hi havia que estar així, no? No, jo sóc de Xaló, però he jugat en l'escola de Murla, sé que en part de Murla, sí. Sent de part de Murla n'hi havia que estar així, no? Sí, sí, sí. I avui estàs com en casa i animant on has jugat. En doble casa, com si diguérem. En casa i jugant amb l'afició, com si diguérem. Ara jugues molt al Trinquet, però evidentment veure llargues sempre és una delícia, no? Sí, jo he sigut de les llargues. Jo a Murla, quan jugava a l'escola, he jugat a les llargues, a Palma, he jugat a aquesta modalitat i la conec. I de fet, veure avui el meu poble, aquest ambient en el carrer, és fenomenal. M'alegre molt. Bueno, doncs pues, mentre parlava l'amic Tomàs, val i 15 per agost, eh? Per ficar-se 9 per 8, eh? Per ficar-se 9 per 8. I a tremolar una miqueta tots, així ja, eh? És d'una afició i els altres, les dues aficions. Uns perquè veuen que encara poden i altres que podien i que ho tenen més complicat. A sort la pilota, Vicent. Bona treta. Òscar, molt Andreu, corre la pilota. I 15. Ha guanyat la ratlla Andreu. Pues 30. 30 i val. I val. Ningú s'entrega, eh? No, no, no. Però està fent Sebastià molt per el mig del carrer, no? Però si no vol, té por d'errar, de fer falta com he fet abans. 9 i 7 són 7 de jocs. Després de 7 de jocs... Clar. A veure per on les tires. A on les jugues. On a veure on està. Bona treta puntejant. Això està millor, veus? Aquí tenim a Ramon, que és un frontó, és una paret, no deixa passar res, eh? Val pel 30 i la ratlla, que no està mal per salvar. Està mal per salvar. Anem a veure com ferix Sergi. Per a salvar la papereta. Sebastià ja ha intentat ara ahir una treta molt bona, ahir puntuant, ahir puntejant-la a la vora esquerra, però està el surdo allí. El surdo Ramon. I aquell li tira, eh? Sí, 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 sí. Li tira i l'estrau. Ramon, un jugador molt experimentat, que va tindre els seus inicis en el Trinquet, no va quallar, però... Ahí està. Mira. Ha salvat la ratlla, ara. Sebastià ha guanyat la ratlla que ha fet abans, en la treta. Ha guanyat ara la ratlla i a dos. A dos. Sembla que així pot ser, pot ser. Ara veurem. Pot ser. Ara veurem què és el que passa. A dos està el xoc. I la pilota en la mà de Sergi. Llarga. Pega-te en la cama. No. Ha tingut mala sort. Sí, sí, en la cama. No s'ha pogut apartar. Té mala sort, Héctor, perquè, Marc, perquè tu petant a canar, venia llargueta, eh? Sí, però... sí. Bueno, val, val per 30 blau, eh? Val per 30 blau. Sembla que val esteulaes, a veure... Jo no l'ha vist votar, eh? Jo no l'ha vist votar, i quan no se ve votar per ahí, taparà... Serà falta. A dos de nou. A dos, a dos. A dos, una altra volta. Em vaig anar del sol perquè si no... Sí, ara t'he pegat tu, eh? Però tu pots anar així allà. Bueno, doncs pues està la cosa... A dos. Bona treta. Bien. Ratlla. Bona ratlla per a Murla. Bona ratlla per a Murla, sí senyor. Ha volgut tirar de bragueta o de sobaquillo. Sí, ha volgut jugar-la i s'ha acabat. L'home diu, no, no vull més, més compromís. Estem encara a dos. I una ratlla. A veure... Ratlla.
a dos y dos rayes, que los dos están para salvar. Bastia baixa mirant la pilota, concentrat. Els dos estan passant per banda de Murla, dic jo, perquè els dos estan així propet, així, de la banca. Sí. Bastia baixa mentalitzant-se. Sí, està mirant, ja està, a veure què fem. Amb els dos mereixen una banca llarga, en teoria, no? La primera ha puntellat un poquet, però... Les dos llarguetes i que s'apanyen com pugues al darrere. S'apanyen com pugues, també. Són dues opcions molt bones. Claro, és que ja, conforme estem de la partida, o si una xue puntejant, curteta, faig una falta, no. Arrere i que treballi. Allà i que el que més puga per d'ell. Ja està, pensa jo, eh. És el que faria jo. Mira, la punteja. Mira, el zurdo... No passa. Puntejant allí i val per a Murla. I l'altre, no? Val per a Murla. Val 30 i l'altre. Perquè la 1 la teníem així i és la que ha jugat per puntejar. Ara la que té jugat llargueta. Sí, sí, sí. Ara sí, tota la pressió. Tota la pressió per a d'ell. Una de mestre. I au. Ah, pues punteja ahí y se acaba la història. Guanya la partida. Ara sí. Ara sí. La puntejada. S'abraça Sebastià, els seus companys. Enhorabona. Ha sigut el 15 de la partida. Partida que guanya la formació de Murla davant d'Agost en esta edició que fa ni més ni menys que la 21a edició del trofeu Diputació d'Alacant 2013, 21a edició de la Lliga a Palma. Anem a veure, Xavi. Anem a veure què pensa Marc. Marc, enhorabona. Gràcies. 15 anyets i una Lliga ja de primera categoria, una de juvenil, una de primera categoria. T'ho guanyes tot? Anem jugant a poc a poc i anem aconseguint títols en molt d'esforç. Qui no estaria més nerviós, tu o ton pare? Buf, jo trobo que mon pare, perquè jo quan jugo ja em tranquil·litzo, però mon pare no pot parar. T'he vist molta veterania, inclús a gent de 50 anys com a Sebastià, digue-li com tenia que jugar. T'has fet tot un home. Així, el que escolta tots els dies al carrer i va a veure les partides s'ensenya. I ahí està tot. Gràcies, Marc, enhorabona. A tu. Paraules de Marc. El jove jugador de Murla. 15 anyets. 15 anyets i campió. I una lliga de primera categoria, eh? També. I en el trinquet també sap el que està en el trinquet, no, Vicent? Este xaval. Sí, també sap el que és el trinquet. Un campió individual d'este any del sub-16. A veure, ara està cotant-se un lloc. Imagina que van a fer l'entrega de trofeus ara mateixa. Sí, en seguida van a fer l'entrega de trofeus. I encara estan alguns discutint aquella pilota. Sergi, que ha quedat allà la gent. Sergi, estem en Sergi d'Agost. Sergi, no ha pogut ser, no? Encara que quan t'has entrat tu la cosa ha millorat moltíssim, però al final Murla s'ha ficat. La veritat, pensàvem que anàvem a poder remuntar com ja vam fer en agost en la partida de Lliga, però no ha pogut ser. La veritat és que aquí de Murla són tots molt bons jugadors i hem fet el que hem pogut. Tampoc el carrer no ens ha donat moltes pilotes a favor, ha sigut totes les pilotes dividides, donada de cara per a ells i bé. Però per pedre final n'hi ha que arribar a d'elles. Això mateix. Enhorabona de totes maneres pel subcampionat. Gràcies. Paroles de Sergi, que s'ha proclamat subcampió. Ja ha sigut entrar ell i començar a funcionar. Sí, sí, la formació d'agost. O sigui, ha sigut entrar Sergi Belda, 18 anyers, també un xaval molt jove, un 90 d'alçada i campió de Palma de segona i l'ha fet anar de muntó. Doncs ara en seguida anem en els trofeus, anem a parlar amb Sebastià. Sebastià, l'artista de dos 15 últims. Altre títol. El que més m'ha costat de tots, diria jo. Hem estat 2 hores i 20 minuts, m'han dit. Ha sigut una partida llarguíssima, jo estava molt cansat. Ja no podia en l'ànima, però bé, han tingut tota la voluntat i tota l'esma del món per a poder fer-li front a Agost, que han jugat animalades, eh? Evidentment la veterania pesa, això 50 anys, però això estava mort al final, però evidentment també la veterania pesa i aquests dos últims 15 és fantàstics, eh? Això són de veterania també, eh? Ahir he anat a buscar i m'ha eixit, perquè quan estàs cansat no t'és igual, si comences i busques fas tot el que vols, però quan estàs cansat ja no és igual. I ahir m'ho he jugat un poquet, però bé, intentava fer això, i ho he aconseguit, clar. Content per tu, content per els joves, però evidentment content perquè està molt proper a Murla, ha vingut moltíssima gent de Murla i evidentment per vosaltres un èxit que n'hi és que tanta gent animant-ho. Home, jo estic molt content de veure que tot el meu poble ha vingut així
a estar amb nosaltres i en tota la partida, perquè al final això és un moviment de pilota i el que val és la gent i val els jugadors i val vosaltres, la tele, que si nosaltres no som ningú tampoc. I bé, és una festa, eh? Una festa i estic content, sobretot perquè ha guanyat, clar. Enhorabona, Iago Char. Moltes gràcies. Bueno, ya se va a hacer la entrega de trofeos, Xavi. Sí, ahí va la entrega de trofeos. El primer, el subcampeó per a l'equip d'agost, que ha fet una magnífica competició i que s'ha ficat. I ahí va Ixes Premis, que va a rebre-lo. Ahí va José Martínez, com a líder de l'equip subcampeó. Se passen el trofeu de la Diputació d'Alacant, que és el nom que té la lliga. I ahí està, el subcampionat per a l'equip d'agost, que evidentment ha aconseguit pues, un subcampionat dels mateixos, han perdut 8, però evidentment ha fet una grandíssima competició. I ara ja anem en la dels campions, l'equip de Murla, el club de pilota, el Nel de Murla, que du el mític nom del que va ser el mític jugador. I ahí estan els jugadors, recordem, Guillem Xiner, Marc Xiner, Andreu Sala, Sebastià Xiner i Salvador Verdú. Li deu una audeta a Misdela, eh? Perquè se'n vagin bé, dolcets. Ah, sí, sí. Sí. És l'alcaldessa de Murla, la que està donant els trofeus. Vine de la bodega de Xaló. I ara el trofeu. I ara el trofeu. Sí, faltaria més. I ara entrega el trofeu l'alcaldessa. Ahí está. Per a Murla. El campió que posa ahí per a la posteritat. Ahí está. Ahí posen els dos. Alcaldessa, contenta? Molt contenta, no? Molt contenta, ha costat un poquet, eh? Ha estat apurada la cosa, però ha estat molt bé. En Murla són molts jugadors. La veritat és que sí, hi ha molta afició. En xics, en dones i en totes, i a mitja Murla o més. Tots els que estan per anar, estan així tots. Enhorabona i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, doncs amb les paraules de l'alcaldessa de Murla passem al punt final d'aquesta transmissió, d'esta partida del final del trofeu de Diputació d'Alacant, Lliga de Palma, 21a edició, que s'ha jugat al carrer de la Iglesia de Xaló. Gràcies. Agraïm també els comentaris que ens ha fet Vicent Molines, que és el vicepresident del Comitè de Pilota de Llarga de la Federació de Pilota Valenciana. I a vostè també, per l'atenció que ens han parat. Xavi Domènech, gràcies. Gràcies a tu. Fins a la pròxima. Fins a la pròxima. I a vostè, ja que anar sempre al trinquet o al carrer, perquè avui tinc un carrer, però sempre han d'estar al costat de la pilota valenciana. Gràcies, fins a l'altra.